I també es contem que millora l'abastiment de medicaments a la Comunitat Valenciana, però encara hi ha algunes faltes. Són sobretot antibiòtics per a infeccions oculars i d'orina que es resolen amb el suport de la xarxa de farmacèutics. Ja no hi ha problema d'abastiment amb el famós medicament per a primar-se, però un estudi de l'Uda Partners, una xarxa de farmàcies privades, assenyala que encara hi ha unes 1.000 presentacions afectades. A les farmàcies valencianes troben problemes puntuals en alguns antibiòtics per al glaucoma o per a infeccions d'orina. Els grans desabastiments que han patit aquest estiu ja no existeixen, que han sigut els medicaments que s'utilitzaven per primar-se. N'hi ha problemes puntuals, n'hi ha hagut algun problema en algun col·liri per als ulls. L'alta demanda de determinats fàrmacs, la manca de matèria primera o la baixa producció de les farmacèutiques que desvien el producte al país que més paga està darrere d'aquestes faltes. És el preu dels medicaments, que en Espanya són els més barats del món, i quan hi ha un poc d'escasses, evidentment el sistema se'n va on poden treure més diners i no és Espanya, precisament. Amb tot, cap usuari queda desatès. I nosaltres tenim una forma que es comuniquem entre farmàcies amb un programa que és per a totes les farmàcies d'Espanya que podem buscar on el tenen i mandar al pacient. Com a últim recurs, el metge pot canviar la prescripció a un altre fàrmac amb el mateix principi actiu.